Bueno, Ari, una de les veteranes d'aquesta selecció, gràcies per estar amb nosaltres. Quin sentiment tens quan tu, que ets una de les veteranes que heu passat moltíssim per aquesta selecció, suposo que esteu en un bon moment i s'ha de dir, no? Sí, sí, i tant. L'any passat vam fer una Nations increïble, històrica, i veníem amb molt bones sensacions. Al final, amb la fase classificatòria també vam fer un empat que per nosaltres no és un +1, és un +3, perquè és contra la millor del grup, per no dir que la millor de la nostra lliga. I sí que vam perdre el partit a Macedònia, però és un cop de realitat, però nosaltres continuem lluitant i treballant per les següents fases. Quan mires enrere, Ari, Ari que va començar a jugar a futbol, que començava a fer els primers passos del futbol femení també aquí a Andorra, amb quina cara ho mires? Amb orgull, amb lluita? Com ho mires? Aviam, al final jo crec que ho mirem més com orgull que lluita, perquè sí que hem lluitat bastant, però al final has d'estar orgullosa de lo que has fet i de lo que s'ha creat amb el futbol femení aquí a Andorra, tant a Andorra com al món. Recordes com vas començar? La veritat no me'n recordo molt, però sé que vaig estar influenciada per ma germana, perquè va començar ella i com no teníem qui jugar, doncs jugava amb mi i vam començar així. I recordes els primers partits oficials amb l'ENFAF? Com recordes aquells moments? La veritat que recordar no recordo molt. Recordo els partits oficials amb la selecció, sí que els recordo, i els recordo amb molt orgull, amb un respecte impressionant. Eren moments molt feliços per mi i crec que per totes. T'imaginaves algun dia representar Andorra? La veritat és que no. No m'imaginava ni jugar al futbol, la veritat. Però bé, molt contenta, la veritat. Ara que dius que no t'imaginaves jugar a futbol, quin és el moment que dius això m'agrada, vull intentar dedicar-m'hi o vull jugar més? Quan començo a rebre ofertes d'altres llocs i que podia viure d'allò. Allà és quan considero que passa de ser un hobby a pot ser una professió, que és el que era. Precisament d'això, has estat a Itàlia. Sí. Suposo que aquesta experiència, Ari, els has explicat també a les mesos de la selecció com és viure una experiència fora d'Andorra, que tenim la Tere, tenim la Maria, però també tu ets una d'aquestes pioneres que està marxant fora per poder jugar, no? Al final, per mi és un luxe. Viure del futbol, al final totes nosaltres treballem 8-9 hores al dia i després fem el que fa tothom, que es dedica a això. I al final només dedicar-te a això és un luxe, sempre ho dic i ho diré. Quan comences, Ari, a la selecció, ha canviat molt, suposo, aquesta selecció. Jo ahir, per exemple, parlava amb la Montse, que és una persona molt important per vosaltres també, però i em deia és que des que hi havia l'estat del Guti es van fer unes coses molt bé i ara amb el Pana també s'estan fent altres coses molt bé. A poc es van donant passos. Com ho notes tu com a jugadora? Sobretot el que noto és amb les ganes i l'ambició i la competitivitat que venen les petites. Que això considero que era algo que ens feia falta i que ens ha donat molt, que ens ha aportat moltíssim. Amb tot el que porten amb nosaltres, que coincideix amb que el Pana és el seleccionador, es nota amb els resultats i als partits es veu moltíssim. Parlava amb Montse precisament que ara hi ha més mitjans, treballeu de forma més professional. Ens pots explicar una mica aquests canvis que ho viviu com a jugadores també? Sí, i tant. Abans sí que és veritat que no disposàvem de... La Montse fa una mica de coach a l'staff, tot això fa que uneix el grup, hi ha edats molt diferents al grup i aquest tipus de coses, creguis o no, sumen moltíssim, fa que tot el grup s'uneixi amb diferències d'edat tan grans i tan diferents, és molt important aquest tema. També tenim l'estaf mèdic que es fixe, que això també aporta moltíssim, saben què té cadascuna, et tracten a modo personal
tant el preparador físic igual, l'staff en general, a part de que és més ampli, perquè també hi ha moltes més condicions, fa que sigui fixe i que et coneixin, sàpiguin les teves condicions i tot el que hi hagi i totes aquestes coses doncs, sumen moltíssim. Has notat llavors una evolució, Sí. començar la selecció fins ara? Sí. A nivell de metodologia de treball també? Tot. Tant a forma de joc com a forma de tractar també diferent els nois i les noies, perquè òbviament biològicament no som iguals i amb això es nota ja moltíssim. Vosaltres noteu aquest suport de la federació que està fent passos també, ara que diu, per exemple, el patrocini en banc, que també suposo que dona molt suport, però noteu aquest suport també per part de la federació que vol treballar? Sí, més que res també estan sempre oberts a parlar amb nosaltres, a negociar, oberts a escoltar qualsevol oferta, tant econòmica com al final de condicions de les jugadores, estan sempre oberts a parlar i a dialogar. Això també es nota moltíssim. Preguntava a la Montse que suposo que l'ENFAF és una estructura molt important per vosaltres, perquè d'allà sortiu quasi gairebé tots. Totes. Com es treballa també des de l'ENFAF? Suposo que això també us ajuda que, com heu jugat molt temps juntes, això també repercuteix cap a la selecció, no? Al final l'ENFAF és una eina a favor de la selecció. Totes, crec que no tinc un record de que cap que no hagi sortit de l'ENFAF. El bo que té és que el sistema de joc, el model, tot és exactament igual que la selecció. Llavors, tot tipus de jugadora que ha sortit d'aquí jugant sap com és jugar a la selecció, que potser amb altres seleccions és diferent perquè cadascuna ve d'un club diferent, el model de joc que demana cada míster és diferent, llavors és un punt a favor molt gran. Et vull preguntar per la Tere, suposo que és una referent per totes, però potser és el mirall on es volen veure per creure que es pot. Tu ara has viscut una experiència a Itàlia, però suposo que també això empunya a que noies com tu, per exemple, vulguin jugar fora i intentar gaudir del futbol i dedicar-s'hi. Sí, tant, al final és un mirall on tothom es voldria veure visquent del futbol al màxim nivell, amb les millors condicions possibles. Al final, totes és el que busquem si vols deixar que sigui un hobby, que passi a formar part d'una professió i que puguis viure d'allò. Què tal va ser aquesta experiència? La veritat, és una muntanya russa, perquè sí que és veritat que hi ha la cara bonica i la cara dolenta. Jo, per sort, vaig viure les dues. Al principi va ser tot malament, hi havia impagaments, que això és molt comú, però no ho havia viscut mai. I després vaig tindre la sort de passar a segona divisió, que sí que és veritat que el sistema de futbol a Itàlia, en aquest sentit, quan es considera professional, no existeix, i vaig tindre la sort de que vaig poder anar a un equip de segona divisió i allà, fins a dia d'avui, estic agraïda i sempre ho estaré. Ara parlem de les joves que estan venint, suposo, jo li preguntava a la Montse també, aquest salt de sub-17 a absolut és molt gran. Les veteranes, què feu amb elles? Com els aconselleu? Suposo que també venen amb ganes de demostrar, no? Perquè les veus jugant i no tenen por. Quins consells els doneu a les veteranes? Sincerament, pugen amb tanta gana de competir, de demostrar el que valen, que entren al camp tranquil·les, no tenen nervis. Crec que quasi que no cal que els donem cap consell perquè entren amb molta tranquil·litat i algun cop que tenen algun dubte venen, ho demanen i sempre escolten, que es nota que volen millorar i que volen anar cada dia més. T'imaginaves que evolucionaria tant el futbol femení aquí? Quan vas començar? No, la veritat que no. Per la mentalitat de la gent de fora, sobretot. Però sí que ha evolucionat molt la mentalitat de la gent i això ha fet que, òbviament, tingui més suport el futbol femení. Què significa per tu haver portat el braçalet de capitana? Aviam, per mi el que significa és el sacrifici, l'esforç i la perseverança, sobretot, que portem totes les que són a dia d'avui capitanes i les que han sigut, que porten darrere tot el temps dedicat. És que hi ha molt sacrifici al darrere i jo crec que és això el que de veritat importa i el que de veritat
entenem quan portem el braçalet. Ara abans parlant també de les jovenetes, tu també has estat en aquest moment. Quan ets tan jove i puges a l'absoluta, com és tot això, tot aquest procés? La veritat que és un moment on has de treure la vergonya i tirar endavant. Al final les companyes, sigui qui sigui, tant fa 10 anys com ara, el que volen és que hi hagi un grup unit i que tot vagi el millor possible i et faran sentir sempre còmode. Anem a buscar moments claus per tu amb la selecció i no selecció. Quin moment guardes amb molt de carinyo dels inicis i després de l'actualitat? Dels inicis, doncs, quan vaig fer el primer gol, va ser una victòria també, que portàvem temps buscant la victòria i em quedo en aquell moment. Contra l'Aràbia Saudita. I un moment d'ara, quan potser vaig debutar després del creuat. Perquè no vaig jugar amb l'equip, el primer partit va ser amb la selecció i sempre estaré agraïda de que els meus primers 10 minuts hagin sigut amb la selecció, que és on em vaig fer mal. Ara, precisament per una lesió, Ari, com la vas treballar aquesta lesió? Perquè va ser una lesió greu i va ser una època on moltes de la selecció van tenir una lesió similar. Vaig ser la primera de totes. Va ser la primera, va ser la pionera en aquest sentit, però com vas treballar? Com va treballar també la federació amb tu? Suposo que també et van ajudar en aquest sentit. La veritat que de Déu, tot en general, tant com en aspectes de fisio, en aspectes mental, també se'm va oferir alguna opció que considero que també de lesions greus el més important és el cap. I en aquest sentit superbé tot, sí que va ser molt difícil perquè venia la Nations, que era la primera Nations femenina que existia, i no vaig poder estar-hi, però bueno, tot va ser més a nivell mental, més dur que físic. Ara vaig acabant. Què li falta potser encara a Ari a la selecció per donar aquest passet endavant, que ja són molts els que heu fet, però què creus que falta? Jo crec que considero que ja hi ha suport, ja tenim suport i condicions econòmiques, però considero que hi haurien d'haver més, perquè potser pugui créixer més i sobretot que hi hagi més suport a nivell exterior, que la gent pugui donar aquesta oportunitat al futbol femení, que està creixent i que cada cop va més, com potser fa 30 anys el futbol masculí. Llavors considero que pot ser una mica més de suport i que la gent ens apoyi més. Pot ser. Aquest suport, que és en tema de material, en tema de... En tema material també. En tema de difusió... Sobretot difusió. I a tema material, igual. Considero que estem bé, no ens podem queixar, però sempre hi ha coses que podem millorar per poder anar més lluny. Perquè per explicar-ho, quan jugues un partit amb la selecció i és entre setmana i estàs treballant, perds dies de festa de feina per poder... Sí. Això és una de les lluites que esteu intentant canviar? Sí, o sigui, s'ha intentat ja canviar. Sí que és veritat que no és que no ens hagin donat solucions, però que solucions que es puguin donar i que siguin vàlides hi ha molt poques. Al final, amb un club sí que li dones una indemnització per mantenir-te la jugadora, però amb un treball això no ho pots justificar. És molt difícil, al final també és que els treballs també t'apoyin i que et deixin poder tindre aquest privilegi d'anar a representar el teu país. Jugar a l'estadi nacional, jugar al nou estadi de Fai, ja sé la resposta, però suposo que l'estadi nacional també ho sentiu com molt vostre. Sí, el sentim nostre, però sí que és veritat que l'estadi d'en Camp és un híbrid, és herba natural, tenim les condicions que té aquell estadi no estan al nacional, que no vol dir que no estiguem contentes. Al final passem de jugar a la Borda Mateu amb un nacional o amb un estadi d'en Camp, que per nosaltres qualsevol és vàlid, sigui on sigui, lluitarem igual que com si fos a l'estadi d'en Camp, però sí que és veritat que considerem que, sabem que la federació està posant de part seva per poder jugar en aquell estadi, que són problemes logístics, però sí que considerem que jugar a l'estadi d'en Camp
després de la victòria i la fase que vam fer allà és molt important també per nosaltres. Un gol que guardis amb molt de carinyo, deies el primer aquest amb la selecció, però un altre que diguis és dels millors gols que he fet, és dels gols que estic més orgullosa... Potser quan he tornat d'Itàlia, que he tornat a l'ENFAF, en vaig fer 2 i també estic molt contenta perquè pensava que em costaria una mica més adaptar-me a l'equip, adaptar-me al grup, al model de joc, que també varia una miqueta de lo que portava fent i el recordo amb molta felicitat. Com ha estat tornar també a això, Ari? Tornar a l'ENFAF? La veritat que molt bé. Expectatives de tornar a marxar? La veritat que molt bé. El grup, tant el grup que no... Amb moltes de les jugades no havia jugat mai. El grup, hi ha algunes veteranes que també ja les coneixia, però totes m'han fet sentir molt còmoda, molt incluïda al grup i sobretot els místers que a poc m'han donat l'oportunitat de que confiïn en mi i que pugui estar sempre a l'11 o quasi sempre, també per mi és molt important perquè venia d'una dinàmica de potser estar un dia sí, un dia no i que valorin l'esforç i el sacrifici que tenim darrere és molt important. I tens ganes de tornar a sortir? Cada dia jugar a Espanya, per exemple? Sí, i tant. A Espanya qui no voldria jugar si és un dels nivells més alts que existeixen al futbol. Però és el que dic, sí que valoro potser sortir però en bones condicions i estar segura. Perquè sortir ara mateix amb com està el futbol i més a Espanya és impossible, però paguen molt poc, llavors és que no es podria viure del futbol. I per viure i treballar prefereixo estar aquí prop dels meus. Et llanço l'última. Quin llegat t'agradaria deixar en el futbol andorrà? Fins quan tenim d'Ari? Perquè sé que ets veterana, però ets molt jove encara. Fins quan tenim Ari? Ai, no sé. Tenim Ari per rato? Sí, no m'havia plantejat mai. No sé. Quan ho acabis deixant, d'aquí uns anys, quin llegat t'agradaria deixar per les joves que venen ara? Que al final que siguin molt conscients que hi ha hagut molt sacrifici i molt de treball perquè a dia d'avui puguin gaudir i viure el futbol com el viuen ara, a dia d'avui. Però ja està, que el gaudeixin. Perquè ets una persona que quan tens el teu dia de festa, te'l penses en futbol també? Home, sí, tant. Jo em passo el dia veient futbol, resums de tot arreu. Perquè normalment, a vegades, clar, hi ha futbolistes que els hi preguntes i jo als meus dies lliures no veig futbol. Tu ets la que... Sí. A part de que m'agrada molt l'esport. O sigui que...